L'aprovació inicial de la modificació de l'article 73 de les normes subsidiàries de planejament municipal, que són, crec que, lo de les marquesines. Sí, Ciudadano. Anem a veure, nosaltres volíem comentar si ja n'hi ha marquesines que estiguen fora de norma. Sí? Entonces, pues bueno. I quan se presentaren els projectes, estaven les marquesines, s'acceptaren o s'ha ficat irregularment? A veure, el control de l'arquitecte municipal és respecte del projecte i n'hi ha qui ha fet marquesines després i n'hi havia qui ja tenia antes fetes marquesines. Ok. Compromís? Vale. Conforme el que vostè acaba d'explicar ara mateixa, diguem que la modificació esta és per a donar-li solució al que hi ha gent que ha fet aquesta marquesina quan en principi l'article 73 no autoritzava a la col·locació d'aquesta marquesina, o li he entès jo mal? Crec que l'únic que té marquesines és la gasolinera. Per això he dit, i n'hi havia d'abans. El que passa és que la marquesina que n'hi ha en la gasolinera, el que jo no sé és si invadís, crec que no invadís el que és lo públic, perquè altra marquesina jo no crec que n'hi ha, no sé si Cervera té un trosset de marquesina. Cervera no sé si té un trosset de marquesina, però no, les naves que se construïren després crec que no ninguna té marquesina feta. Cervera també estava abans. I hi ha un tema general respecte al tema de les normes subsidiàries. És a dir, en principi, salvo que estiga equivocat, i si no vostè que me corregís, diguem que les normes subsidiàries són supletòries o alternatives a la no existència d'un pla general d'ordenació urbana aprovat, no té res a veure. Les normes subsidiàries és un planejament i, per tant, un instrument de planejament que fon aprovat en el seu dia. Ja està. És això, és el que n'hi ha. Val, però en principi... Però és un instrument de planejament. És a dir, en l'època en què s'aprovaren s'haguera pogut fer un pla general o s'haguera pogut aplicar normes subsidiàries. Si hagueren tingut el pla general seria una modificació del pla general. Con el que tenim són normes subsidiàries, perquè ja fa prou anys que estem plantejant el pla general i no n'hi ha manera, doncs estarem en les normes subsidiàries, però que és un instrument de planejament. Val, però conforme vostè està dient, hi ha un pla general d'ordenació urbana i el que passa és que va haver problemes amb ell i no està aprovat, o és que està fent-se encara aquest pla general? Pla general d'ordenació urbana és que per part de la Conselleria, i per això jo he sol·licitat entrevista i no me recibeixen, està aprovat en l'Ajuntament, estan fetes les reunions de treball, estigui fet, a més, el foro que se tenia que fer, i el que passa és que, per exemple, ara, no a nivell polític, per això vull parlar a nivell polític, però a nivell, per exemple, de tècnic ens diuen que no ens van aprovar la zona industrial i que no ens van aprovar determinades ampliacions que nosaltres considerem que són necessàries per a cohesionar el poble. Per exemple, el que és la zona de Topairet. La zona de Topairet està al costat de núcleo de població en el que és la zona de Montemío, núcleo de població en el que és Topairet. Ahí de lo que se tratava és de no ens ficàvem pegues en un moment determinat, ara pareix que sí que ens fiquem pegues, inclús plantejàrem algo que fora més fàcil, cases ecològiques en horts ecològics, i ens han dit que això és, quina és la utilització? Sellar el sol, sellar el sol, que no dona crèdit, però això és el que ens estan dient. Per a poder agarrar i per a poder comunicar des de la mitja rotonda que n'hi ha en Montemío, per a que totes les persones que viuen i que van a viure allí que puguen connectar en la zona de Topairet per anar al poliesportiu o a l'estació del metro. Mira tu el que és. Bé, doncs ens diuen que no. És el que n'hi ha. Això a nivell de tècnic. Estem demanant les cites. Ni el director general, ni el secretari autonòmic, ni la consellera, perquè ens expliquen per què i si podem presentar altre tipus d'alternatives. Però és que ni ens recibeixen, i entonces no podem plantejar res. Val. Això vol dir, conforme que m'està dient vostè, que pla general hi ha i està aprovat per part de l'Ajuntament? No n'hi ha. Això les aprova
no per estar aprovat per l'Ajuntament, sinó per part de la Comissió Territorial d'Urbanisme i publicat per part de la Conselleria. Val. Vaig a dir-ho d'una altra forma. Redactat per part de l'Ajuntament està redactat, o com es diga el verb... Està redactat, però està ahí, en suspens. És a dir, en suspens no té ninguna capacitat d'actuació. Però des de quina data està diguem, redactat o fet i se va portar a la Conselleria? Hem aportat informes de tots els organismes que tenien que informar 2 vegades. Ernesto, és que tu perquè no estaves antes, però ha estat exposició al públic, no dic, a tu te sonaria, que sigui exposició al públic. Inclús repartirem... Correcte, per això ho... Sí, s'ha aprovat en l'Ajuntament, però claro, que estigui aprovat en l'Ajuntament no vol dir que estigui aprovat el Pla General. Què passa? Val, home, exacte. Ahir, Pedro Pablo, a lo que anava era d'això, és a dir, a mi me sona perquè, encara que evidentment que no era regidor, ja portava anys vivint en Benaguasil, el que passa és que no recordava exactament quants anys fa, però haver vist, escoltat, el tema de l'exposició... Per això preguntava que, conforme vostè està dient, senyor alcalde, sembla ser que ara es troben en problemes per a reunir-se amb els... Home, han sofrit 2 o 3 canvis de legislació i ara estem en el pas que podem intentar solucionar en l'última legislació existent. Però que diu l'alcalde, tenim interlocutors en conselleria perquè al final depèn de l'aprovació de conselleria. Val, i acabe, però el que em xoca és que tots aquests anys passats que l'administració autonòmica, per així dir-ho, perteneixia al mateix partit que el de vostès, que vostès sempre posen com a exemple que és que basta que, clar, com que l'Ajuntament és del PP i ara el govern tripartit de la Generalitat, tal qual, que no mos recibeixen. Però quan eren, diguem, del PP igual que vostès, quin problema va haver per a no poder donar-li solució, donar-li eixida? Estàvem sense ninguna regulació a nivell autonòmic tan important com la RAU. S'aprova la RAU i tornem una altra vegada a agarrar i presentar documentació. De la RAU passa a una nova legislació i tornem a presentar una altra nova documentació i, a més, per segon vegada, informes a tots els organismes públics. I quan ja estàvem intentant tancar-ho tot, entonces és quan se produeix un canvi polític. La diferència que n'hi ha és que, per lo menos, és el Partit Popular mos atenien. Per lo menos és el Partit Popular mos dient pues fes això o intenta modificar-ho d'esta manera o fes estos requisits o el que siga. És de deberes, mos atenien. Ara no mos atén ningú. Ara ho han demanat 4 vegades i no mos atén ningú. A mi això... Jo pensava, perquè que estaven com a directors generals o consellers atenien també a la gent que no fora del Partit Popular, però no sé quin criteri n'hi ha. No sols ahir, En la Conselleria de Benestar Social passa el mateix. En la Diputació passa el mateix. En la Conselleria... Crec que són 4 conselleries. En la de Sanitat, se'n recordeu de quan vàrem presentar aquella moció sobre lo del centre de dia? Se'n recordeu que vos vàrem dir que havíem sol·licitat una entrevista en la Conselleria de Sanitat per la rehabilitació en Benaguasil? Va dir, escolta, nosaltres fiquem el local i si fa falta nosaltres ajudem en l'adquisició de material per a la rehabilitació? Doncs mos recibí una subdirectora general, que és un funcionari públic, i pese a que a nosaltres agarrarem, li digueren que volíem reunir-se en algú de l'equip de direcció de la Conselleria. Hasta la fecha ho hem reclamat a 3 vegades i no hem tingut resposta. Vosaltres jo sé que ho agarreu a risa, però quan vos dic que podíeu agarrar i podíeu influir per a que mos recibiren, encara que siga en companyia vostra, que jo no tinc ningú problema, és de deberes. Jo sé que vosaltres ho agarreu a risa i que a lo millor hasta inclús fora de lo que és el pleno diu, bueno, no us vaig anar a recibir mai. Però són interessos del poble, Són interessos del poble. I això no és per agarrar-se-ho a risa. No, sí. Per supòs que no es tracta d'un tema de prendre's a risa, com diu vostè. Home, el que sí que xoca és una cosa, que tots aquests anys passats, que diguem que la sintonia que podia haver entre l'Ajuntament de Benaguasil i la conselleria corresponent, si anem a l'esquema bàsic, com que era del mateix partit, podia resultar més fàcil que no s'has pogut concretar o concluir.
Ernesto, si tu veus en els diaris, si a Gala té la conselleria l'agarrar i carregar-se tots els increments, ho té a Gala. Ara, el seu criteri és el de no reclassificar res. El seu criteri és el de no reclassificar res. No sols no reclassificar res, sinó de demanar als ajuntaments, perquè són els que tenen la capacitat d'això, de que renuncien, com va presentar José Cervera en la legislatura passada, de que renuncien a lo que estava aprovat. Jo no entenc que sigui crear riquesa això, però el que està governant està governant. I jo, com a Ajuntament de Benaguasil, si puc agarrar i puc connectar les dues parts que he dit antes, les puc connectar. I si poguera tindreu, jo crec que seria un adelant, per almenys tindreu planificat. Jo no estic dient d'urbanitzar, estic dient tindreu planificat. Tindreu en un instrument de planejament. Però si poguera tindre també un sòl industrial, que jo el que plantejo és, escolta, nosaltres necessitem una pastilla gran de sòl industrial, però quan venen així empreses que potser volen són 40.000 metres quadrats, nosaltres no tenim sòl i desenvolupem-lo per parts. Si ve una empresa i vol 40.000 metres, fem-li la possibilitat de que se pugui assentar en el nostre terme i que pugui generar llocs de treball. Però això ho han plantejat i ens diuen que és que la línia no va per ahí. Si torna a repetir, si nosaltres hem plantejat hasta el fer en la zona esta de Topairet viviendes que tinguen un rango ecològic, a més, sense canviar l'estructura dels bancals, a soles ampliant els camins d'horta, fent un mínim d'urbanització i creant, a més, uns horts que, a més, tenien que ser en agricultura ecològica. I tampoc ens han dit que ahir tenen que anar pisos, perquè ara la línia que porta la conselleria és de construir a l'alt. I nosaltres el que hem defensat és que està molt bé que n'hi hagi pisos en València, en l'àrea metropolitana, però aquell que vol vindre a Benaguasil, potser pis no és el que vol. Que el que vol és un altre tipus de vivienda, per això ve a Benaguasil. Però això és una barbaritat per ells. Què anem a fer? És tècnics, És que no hem pogut ni parlar-li-ho a l'equip directiu. Però el que tenim són normes subsidiàries. És un instrument de planejament i és com si tingueres un altre instrument de planejament que significa pla general. Se modifica quan se té que modificar i perquè resulta que pensem que és bo per als propietaris que tenen ara actualment allí una nave i per als que puguem vindre després, perquè ens ho demanen. I perquè, a més, en els altres polígonos que n'hi ha de la comarca, també s'accepta, és a dir, també està regulat. Això, com és de l'any 95, en aquell entonces no estava ni ficat en la 16 i en la 17 que anaven a anar almacens i naves industrials del tipus terciari, com n'hi ha ara. El que n'hi havia era, i tu ho saps, Cervera, la gasolinera i els tallers del Poero i alguna altra nave més. Però no era el que n'hi havia ara. Si ara resulta que n'hi ha un altre tipus d'activitat i necessita de la possibilitat de tindre marquesines, no pense jo que sigui ningú efecte negatiu. Zoe? Bueno, nosaltres anem a votar a favor, no tenim ningú problema. Però per lo que deia Ernest, el pla general, si no recordem mal, el de Benaguasil, se va aprovar en el 2009, el primer que es va presentar a la conselleria. A veure, el pla general de Benaguasil va ser aprovat així, se va fer en els tallers, se van fer les reunions, les comissions. És el pla general que ha estat, crec que ha sigut un any en exposició pública. El pla general que més temps ha estat en tota la comunitat valenciana. I a més, ha sigut el que menys al·legacions ha tingut. El que passa és que ha tingut les dues modificacions legislatives, les possibles adaptacions que han hagut, recordeu-se al socaire de lo que ens dia a Europa, els que estàvem en tramitació, doncs ens han matat. Perquè ara després, quan ja intentes complir en tot el que n'hi ha, és que entonces els plantejaments ja no són vàlids. Però què anem a fer? Nosaltres continuarem peleant. Passem a la votació, doncs. Vots a favor de la proposta? Unanimitat? Gràcies.